Agustí. Felicitar a los ponents, a tu en part, també a Maria Luisa. Normalment, quan fem aquestes jornades, sempre n'hi ha un nucli de gent que dalt o baix es conegueu. A Carmen la coneixia però l'he llegit en el màster de Gènere i Política d'Igualtat, i sobretot dir que jo soc professor de filosofia i compartir tot el que heu dit, i el que més m'ha agradat és que és un reflexe tal qual del que podria ser l'aula dia a dia. Sempre que anem a aquestes jornades solim eixir emocionats, no? Perquè a mi m'ha encantat. De fet, en el teu centre no vaig poder anar a les jornades perquè no hi havia places. Va ser tot un èxit, Ho sé, perquè que dic de vegades, si me passaven per les persones i em va dir, pues aniré per si un lloc. No vingues, que n'hi ha més de 200 persones matriculades, en fi. Que us emociona, no?, quan va a aquests llocs, i més especialment tinguem també que siguin docents de l'ESO, som un poc que estem allà en una batalla que sabem el que és especialment l'ESO i en part del batxillerat no tant, però jo moltes vegades pense, després tornem a la realitat de l'aula i és molt dur, no?, perquè queda molta feina per fer, perquè és el que hem dit, l'activisme costa molt. Maria Luisa està venint a apuntar coses, jo li vaig dir un parell més i aprofitant que n'hi ha una companya del CECIRE, perquè jo he fet cursos com a ponent i com a assistent del CECIRE, jo penso que hi ha diverses coses que tenim que fer. És la meva idea, aixina de manera peregrina, però com Maria Luisa està apuntant que la ve, i deixa que apunte. Tots apunten. No sé si jo donat a tot, però t'ho intenta, Maria Luisa. Jo pense, perquè ho ha dit ella mateixa, tu has dit, porta 20 anys, que has dit, no? Des que va acabar donant classe i mentre fa poc que n'hi havia una càtedra d'economia feminista. Fonamental, penso que caldria fer algun tipus de jornada, inclús exclusiva per a docents d'economia, o sigui, ja no per a altres, específica, i ahí el CECIRE sempre és el que és un poc el motor, perquè fa falta ajuda, interactuar, centre de secundària, càtedra i el CECIRE, que seria la institució oficial per a formar, i per exemple fer una visibilitat d'alguna manera, perquè això fa que va a la premsa també, vull dir que d'alguna manera se normalitza, perquè és trist, però és que els centres educatius moltes vegades estem sempre tancats a la vida, o sigui, es fan coses, n'hi ha idees impressionants, però a l'hora de la veritat moltes vegades no arriben, aleshores jo penso que això seria fonamental. Dos, jo tinc una decepció com a formador del CECIRE, no en el CECIRE, que és una xolla, i conec a López Navaja i aplicament del CIC, claro, però tu estaràs d'acord, jo he fet algun curs de Xàtiva, com l'ètica de Tito. Quin títol li fiquem? Pues com treballar la igualtat en primària i ESO, per exemple, el vaig fer jo, i com a assistent també, i el 90% pràcticament són dones, que està genial, però jo pense, és que fa falta també un activisme de docents, perquè ho heu dit també d'alguna manera. Jo no sé l'estadística de quantes professores d'economia n'hi ha ni quants professors, però si no arribem a aquest sector de la docència, estarem sempre intentant lluitar d'una manera que és esgotadora, que de vegades dius no paga la pena, n'hi ha un moment en què te desmoralitzes, perquè dones compte que els cercles són més reduïts del que sembla. Jo quan vaig a les jornades aquestes veig molta gent que és la mateixa que t'entren ganes de dir, però per a què veniu? Si ja esteu conscienciats, ja esteu formats. Ja no te parlo del tema de noves masculinitats. Jo vaig fer un curs de noves masculinitats i no n'hi havia ni un home. I jo vaig dir, és que sense estar que estàs escafat, perquè si te paguen per fer una labor en la que el públic no ho necessita, és que no fa... Vull dir, realment, moltes vegades en el curs del CECIRE n'hi ha un percentatge de gent que dius, és magnífic que vaja, però què fa així? Vull dir, jo he fet el del CIC i Anna em va dir, però per què el fa si ja és gent d'igualtat? I dona igual, però aneu a veure, és una qüestió de reciclatge i de regat d'autoestima. Cal escoltar, sempre aprens, fas contactes, jo no havia estat mai en el teu centre, no he estat mai, per exemple, que fos les jornades, doncs m'ha alegrat quan t'has ficat del cartell, perquè dic, mira, este és el curs que jo volia tocar, que era al llarg de tot l'any i que no em deixaré anar. Vull dir que està genial veure companys i companyes el que estan fent. Però penso que fa falta empoderar més. I per dir una última idea també, que potser pot fer-ho ahir més tal volta instituts i la càtedra, no penso que fora falta ja el CECIRE, o potser sí, però per fer-ho més senzill també tot, perquè sabem que tots tenim limitacions. Bona voluntat n'hi ha molta, però de vegades recursos econòmics i tal. Per exemple, ara està molt de moda olimpiades de matemàtiques, de filosofia i copiada de matemàtiques. Jo no m'atrevo a dir encara unes olimpiades, perquè potser pot ser molta tasca, però mira, algun tipus de concurs d'assaig d'economia feminista per a instituts, que és més senzill i a més pràctic, perquè els docents a vegades són encarregats.
Jo moltes vegades en el CEFIRE, a mi m'han dit sempre coses pràctiques, i quan tu fas un curs en el que s'enduen 5 dinàmiques en un parell d'hores per a fer a classe i volen una, és el que més content estan, perquè tu dius unes Olimpiades d'Economia Feminista i tots som els primers que diu unes Olimpiades necessites una logística, necessites acorar també. Albert dius, doncs anem a promoure des de la càtedra, que sempre li dona la institucionalitat com un pedigrí de dir, un concurs d'assaig d'economia feminista i la guanyadora no fa falta ni algo econòmic, només el fet que el donen el premi en la universitat, només que el donareu allí, on vulgueu, en el Paranís, en qualsevol. És que això dona ja un prestigi i una il·lusió als centres, vull dir, no fa falta ni un premi econòmic, perquè de vegades jo soc conscient, és que estem des de dins, ho sabem, que a vegades els propis CEFES te diuen, mira, se mos ha acabat el pressupost, no n'hi ha més, n'hi ha el que n'hi ha, però fent coses també creatives i d'alguna manera, bàsicament el que hem dit és sumar sinergies, és retroalimentació, moltes vegades no falta tanta economia. Mira el curs té assistents, una sala, està per l'Ajuntament i un saltaveu d'ordinador, no fa falta tampoc molt més, però que tenim que tirar-ho cap endavant. I, si voleu també, ja que ho heu tirat, algun tipus de material per a l'ESO per a que se pugui anar treballant. Hem de facilitar la tasca als docents perquè els docents anem sobrecarregats. I és que si impliquem en moltes coses, la tasca docent arriba és brutal. I aleshores hem de facilitar perquè és que aquesta gent no vindrà a fer un curs fora d'un horari lectiu. Aleshores, com entrem en els centres, com arribem a aquest professorat d'economia i no d'economia per a començar i això en dinàmiques, en posar. Vull dir, tu li dius a un professor que vas a anar a donar-li una classe i que va estar ahí, veig sentit, i que tu li montes un taller, estan encantats, perquè és una classe lectiva que li lleves i damunt, si fan com fa la Yayo Herrero, que me va fer a mi fa uns mesos, un xoc, que és molt bonic, no? Vull dir, aquest tipus de coses que te fan visibilitzar, no? El xoc era brutal, mos donava una llista d'activitats empresarials, d'activitats pues soc, trabajas con los pollos, o eres corredor de bolsa, no sé qué. Tenías 3 grupos de trabajo y tenías que ordenarlos en función. El primer grupo, lo que menos perjudicaba al medio ambiente y lo que más repercusión tenía. El otro, el que menos valor económico estaba y el que más valoración económica. Y el último creo que era el que era menos importante para la vida y el que era más, haciéndolo así en plan orden. Y luego tenías que poner esas profesiones, las que estaban feminizadas y masculinizadas. Visualmente era brutal, porque visualmente veíamos que lo que más era importante para la vida estaba feminizado, todos hacia la izquierda, lo que menos se remuneraba también estaban de arriba, todo a la izquierda, también feminizada, y lo que menos repercusión tenía sobre la parte ecológica. Ese tipo de dinámicas que son sencillas, pero hay que llevarlas al aula y hay que ser capaces para empezar a generar este debate. Yo lo que pediría es un poco cómo unificar esos esfuerzos para ¿tu nombre es? Agustín. Para un poco llevar esos recursos al aula. Esos recursos de verdad, que no nos podemos quedar en la parte todo cognitivo sino vivencial. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Agustín. A veure, expliquem molt breument. Jo estic així per 2 motius, com a representant del CEFIRE, però a més soc membre de l'Economia del Bien Comú, de l'EBC, a la que he portat en aquest moment ja un grup concret de polítiques de gènere. Aleshores, l'interès és doble. L'economia mou o dirigeix la política i la política fa que no se manegi res del que el sistema patriarcal no vol que es manegi. Aleshores, des d'ahir, jo entenc que el meu treball dins de la igualtat, que és el que faig en el CEFIRE d'Educació Inclusiva, no és un CEFIRE territorial, és intentar aquest canvi, que ha sigut diverses vegades, és a dir, provocar el canvi seria l'objectiu últim. El provocar el canvi des dels centres és a través de la formació del professorat, està clar, i la formació del professorat entrem d'una manera igualitària, per dir-ho així, a partir del SIC, de les persones coordinadores d'Igualtat i Convivència, que tenen ja en aquest moment 2 nivells, segura coordinadora, el segon nivell d'enguany. Aleshores, fem, diguem, que un terra, un mínim comú que té que veure en la convivència i l'igualtat, per a començar a treballar des d'ahir. A més, sense haver un TIC2, una formació tercera, sí que va començar a haver en paral·lel una sèrie d'accions específiques. I ahir me'n vaig a veure, i en Agustí,
necessàriament tindrem que treballar que el professorat no ve en elles competències no desenvolupades. M'explico. Si jo dono cafè per a tots els TIC, significarà que el cafè farà que tots tinguin la mateixa cafeïna, però hi haurà altres carències que cada un portem. Totes entrem al sistema educatiu en unes competències més i altres menys. La formació sí que ens igualaria en aquesta franja, però a mi, si jo no tinc una sèrie de competències, no me les podria suplir. Per això jo crec que les formacions específiques que vindrien en paral·lel, no sols per als TIC, sinó equips directius, etc., sí que podrien acompanyar aquestes carències o aquestes necessitats de poder desenvolupar coses. Des d'ací, gràcies Maria Luisa, jo no saps l'orgullosa que estic d'anar per ahí quan faig bolos i de dir i tenim l'única càtedra d'economia feminista de tot el món mundial d'Espanya, que ho sapigueu, no? Aleshores, no sols estic molt orgullosa, significa que així les coses comencen a canviar. I ara me'n vaig de nou en Reis i en Mònica. La possibilitat de tindre xarxes que intercanvien aquestes bones pràctiques que esteu fent és la raó dels cursos presencials del CEFIR. És a dir, moltes vegades se n'adonem que tu precisament ja estàs format, eres agent d'igualtat, però tu en aquesta formació estàs fent xarxa en els altres cicles, les persones que venen, perquè després podem fer aquest intercanvi d'experiències i aconseguir la bandada que estaves dient de parlalets, és a dir, del que siga. Aquest és el sentit últim de la formació, la reflexió en la pràctica, i això només se dona quan se'n trobem. Aleshores, benvingudes, moltíssimes gràcies per organitzar això, crec que és de lo millor que se pot presumir per ahir en aquests moments, i crec que hauríem de fer sinergies com esteu apuntant tots, així és que Maria Luisa té un telèfon i ja continuem. Gràcies. Doncs t'asseguro que anem a utilitzar aquest telèfon. Perquè, entre altres coses, i Agustí, això que has comentat, i així també lo de la possibilitat de fer un premi, recordeu que ho hem parlat, és que hem fet molts cafès al llarg d'aquest any, no? Perquè era el brainstorming, no? I diguem, i hem d'engrescar, no? Perquè aquestes persones que venen, no? Per exemple, Mònica, quan diu, hi ha una càtedra d'economia feminista i contacta, i Reyes, que també va contactar María Luisa, creo que fue en Madrid, ¿verdad? Era la trobada de Madrid. Oh, val, perfecte, val, contactem, parlem, no? I jo que també sé que Paco està en FOL i sé que formació i orientació laboral és transversal i dic, jo necessito xarxes eficients per poder arribar a tot el món, no? I ahir va ser on vaig dir, és que Maria Luisa, no podem deixar secundària. Dic, és que el pas meu per secundària, enguany no he repetit perquè no me dona la vida per a tant, dic, ha de valdre per a alguna cosa i ha de valdre per a que cosim cap a secundària. És necessari. I en aquest sentit, doncs, Maria Luisa te cridarà, per suposat, no? Perquè volem, i ho havíem parlat, i estàvem parlant, quines eren aquestes maneres d'actuar, i pensàvem, el primer de tot, formació. Perquè, com jo dic moltes vegades, i això va ser una cosa que se'm va desvetllar d'una manera molt clara, no? Jo tinc també fills, no? També gasto d'aquestes coses. En aquest cas dic fills no perquè neutralitzi els gèneres, sinó perquè són homes, no? Espero que siguin Stuart Mills, no? Doncs clar, m'escandalitzava quan veia que es tractava la revolució industrial, però per altra banda el sufragisme estava al final, no? El sufragisme estava allí en saber más, no? I en el saber más, doncs, tu te veies que depenia de la voluntat de la persona que estava a l'aula, doncs un moment importantíssim per a la humanitat, com era el dret de ciutadania per a la meitat de la població, doncs quedava moltes vegades sense tractar a l'aula. A vegades no sols perquè el docent o la docent no vulga, sinó perquè moltes vegades no ha tingut ferramentes, perquè les dones no han tingut genealogia i per tant hem de generar-la. I això és la qüestió d'estar així cosint. Per tant, la formació ha de ser important
per a donar aquestes ferramentes. I a partir d'ahir nosaltres volíem, i a més havíem parlat que el CEFIRE era l'instrument necessari, que és el que existeix, per a llançar això. Per tant, pensem que caldria fer aquesta docència específica, perquè amb aquesta docència específica és on hem de començar a cosir la xarxa. I aquesta xarxa, també havíem parlat que tenia uns objectius, veritat que sí? I havíem dit, aquesta xarxa té que esdevindre en una jornada que farem i dèiem, com a màxim, juny del 2019, ha de ser, o abans, sí, però per què era lo del mitjà plaç? Perquè aquesta jornada tenia que ser una jornada amb un objectiu molt clar, i l'objectiu molt clar és que cal cosir aquestes pràctiques, aquestes experiències a l'aula, i cal compartir-les, cal fer la transferència dins d'aquest professorat, és a dir, allò que fem, veritat, és cooperació i és compartir-ho tot això. I després en l'acte final també ho editarem, mirarem la manera d'editar-ho, perquè editant-ho no es perd. I totes aquestes qüestions eren un poc el pla d'acció, el mapa que teníem, i després dir, fer un concurset, no? Que, entre altres coses, també els centres universitaris estan interessats en promoure totes aquestes qüestions perquè hem d'unir-nos. Sabeu que la universitat acudís també a la secundària i en aquest sentit és aquesta línia de col·laboració que hem de fer per a donar-nos la mà des de secundària fins a la universitat i estar ahí retroalimentant-nos. Per tant, Maria Luisa segur que et cridarà. I estem molt, molt, molt orgulloses que estigues ací, que hagis acudit perquè clar, necessitem poder arribar a les institucions i que les institucions arriben a nosaltres i que entre tots i totes puguem transformar això. Realment el micro és per a que parleu l'audiència i no... Maria Luisa. Moltes gràcies per totes les idees. La veritat és que he estrenat quaderno, però crec que necessitaré un altre per a terminar l'escola d'estiu. Una qüestió, una Olimpiada d'Economia actualment gestionada per la Facultat d'Economia. Ahí cauria entrar, perquè clar, no solament... Com podríem fer-ho? No serà fàcil, perquè les reticències cap a l'economia feminista són brutals en la facultat. A veure, la Olimpiada ja no només cap a l'economia feminista, si qualsevol toc heterodox és totalment reacio, és una cosa que horrorosa. I després està el tema del concurs de projecte empresarial, en el que participa alumnat de cicles i alumnat de secundària. Jo he participat, ja no participo a les Olimpiades perquè em desmotiva molt, però sí que vaig participar 2 vegades en el concurs de projecte empresarial i fa 2 anys van guanyar en una cooperativa, en un projecte de cooperativa d'alumnat totalment vinculat a l'economia feminista, perquè era una xarxa de gestió col·lectiva de recursos, tipus bancos del temps... Bé, i ens van donar el premi competint en gent de cicles de famílies professionals que muntaven empreses molt específiques de la rama professional en la que estaven, no? Per això que també està aquesta qüestió. A lo millor, és que jo estava pensant en lo del premi, en el tema de les experiències, pues a lo millor sí podria fer-se com una espècie de concurs on se presentaren experiències d'economia feminista en les aules i dotar-les d'un premi de reconeixement i aleshores podria ser exposar de la mateixa manera que està del projecte empresarial, pues a lo millor projecte d'economia feminista. Podria ser. Sí. Un projecte de millores de premi de millor assaig d'economia feminista. Però pensant més en un assaig d'investigació de nivell universitari. Però se m'ocorreix un premi a la millor experiència pedagògica d'economia feminista. Perfecte. Perquè segur que a nivell d'universitat, experiència pedagògica, res de res. O sigui que això s'entén que seria en secundària.
El premi volíem conservar el nom de Presen Sae de Descallat, perquè, clar, Presen reuneix l'activisme feminista, ella va ser mestra de la presó de dones i, a més, ara el tenim com a premi de tesi doctoral i treball fi de màster, però no sé la continuïtat d'això. I en tot cas és bianual el premi este. O sigui que esto jo crec que ja està clar, que serien dos premis. A l'assaig d'economia feminista i a la millor experiència pedagògica. O sigui que això està clar. Podria demanar-vos que féreu la possibilitat d'iniciar-lo en primària, estem parlant sempre de secundària, però jo voldria que ens posarem en contra de les ulleres un poc el barret, perquè farà falta i començar a treballar això un poc des de la idea de primària. I no és cert que en primària no se faig economia, se fa economia, ho sabeu vosaltres sempre, des del moment que fas la multiplicació estàs fent economia. Efectivament. Per favor, comencem a posar-nos... És que no ho he sentit i jo sou molt defensora. En tercer curs de primària seria ideal fer aquestes enquestes als nens. Presentem algo, per favor, que ho posarem a els economistes i les economistes tenim un prejudici social dins dels claustres també, perquè se pensen que són tots treballadors de la Comissió Nacional del Mercat de Valors i de la banca. I n'hi ha molt de prejudici cap al nostre departament, en molts centres. I si ja ens posem en la primària, és com dir, els economistes se van a posar així en la primària, perquè clar, se pensen que som els economistes capitalistes, estos del mercat, que... I clar, jo per a mi crec que és fonamental començar a treballar des de les bases, però jo crec que també hem de ser prudents i hem de començar a caminar a poc i això seria juntar a professora de primària i establir connexions i teixir. És que ja està fet, Mònica, des de l'economia del bien comú hi ha que estan fent una sèrie d'unitats didàctiques que ja estan posant-les en marxa en alguns centres en primària. Aleshores, la EBC va adjunta a la comunitat educativa, no sols el professorat, sinó que se pot fer. I això ja ho tenen a l'abast. És dir, el que fa falta és fer la sinergia i posar-lo dit d'un marc per a posar-li valor, perquè això ja s'està fent. Seria, com que sempre ho hem dit, si estem fent per ací, estem fent per allà, per què no ho unim tot i se veu? Per què no fem d'això realment una cosa que se posa en valor i continuem en un camí que ja està fet? Si és que ja existís. I si hi ha alguna manera de que la gent no se sentís que ens usurpem ni que entrem en cap puesto, és des de la pràctica diària. L'EBC ja ha entrat en les escoles. Hem de posar recursos i que se coordine, perquè això és de molta dedicació de temps coordinat. En el Cefire de Torrent, per exemple, jo ja sé que se va oferir la formació al professorat en aquests mòduls, que són unitats didàctiques, que ens ensenyen com fer-ho en uns cursos pràctics. I la EBC jo ho sé perquè la gent meua que té coneixement estan fent-ho ja. I van a, no sé si ha eixit el curs, tu ho sabràs, però va eixir. Jo és que porto el Cefire específic d'educació inclusiva, però els territorials ja estan posant en marxa això. És dir, el que tindrem que fer és posar un enquadre en el que se penja tot això i se veja en la força que té. El punt d'alt seria la càtedra de l'economia feminista, evidentment, però és que estem fent moltes més coses. Anem a unificar-les, a part de per el discurs, per la visibilització i per la possibilitat d'institucionalitzar i no tindre que recórrer el mateix camí cada any. Sí, efectivament. Si és que a més, si algo toca l'economia feminista és tot, totes les disciplines, encara que porte la paraula economia, però la economia la robaron unos señores que iban de negro, ¿verdad? I que no és nostra, no? Són els homes que roben el temps, no? En Momo, per exemple, tenim... I per tant, hem de recuperar la biblioteca, no? Com diria Hipàtia d'Alejandria, i ahí des de l'economia feminista, ficar la vida en el centre, va a poder aglutinar
a totes les àrees i a més es tracta de treballar d'una manera integral, perquè jo moltes vegades també, inclús ja no sols com a docent, com a doctora, sinó com a mare, no? Tantes vegades he trobat a faltar aquestes transformacions, perquè a més eres conscient que tu eduques a casa, però després educa la tribu, i quan veus quines són les línies que s'estan duent per a celebrar, arriba el 8 de març i fem altra vegada un poc el mateix, quan hi ha tantes coses que podríem implicar dins de cada una de les disciplines i utilitzar-ho, gastar-ho. Això que estan fent Mònica Reyes és magnífic, no? Utilitzar. Les matemàtiques valen per a això, per a quantificar el treball global i per a visibilitzar quanta és, jo els deia al meu alumnat de secundària. Es parla d'economia i parlem de l'economia que s'està fent de portes endins. Quanta és l'economia que estan fent la mare, la iaia, també el pare que s'ha quedat aturat, que ara diu que s'ha tornat mestressa de la llar i a vegades vegem que és un poquet menys mestressa però també ho és. És a dir, i és que la societat està tan en transformació i el malestar dels gèneres és tan de malestar realment per a elles i per a ells també moltes vegades que cal realment aquesta integració a tots els nivells i jo crec, soc una absoluta creient, que quan el nivell és més baixet, més responsabilitat social hi ha. I més important, i ahir se m'acudeix també que no només és la formació per al professorat, sinó també per a les famílies, recuperar les escoles de famílies en la primària. I és una manera de recuperar l'escola pública, de la que soc fervent creient. I això és un altre dels reptes que crec que tenim i que hem d'atacar, no? Ens encantaria escoltar les vostres veus, les vostres manifestacions, dubtes, reticències, problemes que podem trobar, perquè segur que trobem problemes cada dia a l'hora de la nostra acció, moltes vegades problemes que inclús venen també dels estereotips que poden tindre les pròpies famílies, a la casa, no sé. Estem molt cansades, entenc que estem molt cansades perquè ens hem... Jo crec que la jornada ha sigut intensíssima i a lo millor lo que faria falta és a l'hora de crear aquesta red, jo no sé si desde estos cursos s'estan agarrat els correus electrònics per si a lo millor necessiteu que vos enviem alguna cosa o si voleu una comunicació més Molt bé, pues yo pensé... Yo creo que ahí hay como dos dimensiones o dos niveles diferentes, ¿no? De redes. Una es la red de contacto de todas las personas inscritas a toda la escuela de STIU, en donde y la publicación que hagamos tanto de los vídeos grabados como de los materiales, ¿no? Que habéis utilizado para las presentaciones y los resúmenes, y otra cosa es una lista, ¿no? Que vaya conformando ese grupo más específico con el eje común de enseñanza, ¿no? De incorporar metodologías didácticas, ¿no? Y pedagogía de economía feminista, ¿no? Y de experiencia. Es decir, que podemos pensar en esas dos estructuras, ¿no? La general, ¿no? De la escuela y luego la específica, ¿no? Para poder avanzar, ¿no? Luego con propuestas y experiencias, ¿no? Totalmente. Sí. Y podemos ver cuál es el mejor marco, ¿no? Quiero decir, estructuralmente, ¿no? Pensando, ¿no? Si en la página web de Feneconomía o de Feneconomía Feminista o a través de una lista de correo. Me está diciendo el parque, me cede el cierre. Bueno, no, yo la verdad es que siempre vengo a aprender, porque, como decía al principio, pues yo de maestras de economía feminista he tenido muchas y muy valiosas y hoy he aprendido un montón, así que me siento realmente muy satisfecha de los objetivos que tenía yo marcados para esta mesa, que es aprender y bueno, y de eso se trata, ¿no? Por eso yo al menos por eso soy docente, porque nos permite seguir aprendiendo toda la vida. Así que muchas gracias a todas por estar aquí.